El matí de Catalunya Ràdio. Sovint diem, això és la fi. Cap música ja no controla les nostres esperances. Però hi ha ulls que no coneixem, que escruten l'horitzó. Hi ha avis que succeeixen, orelles que perceben, amatents que escolten, allà al fons de la nit. Aquesta és la força que busquem, l'amor que aprenem a sostenir contra el caire del temps. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.